és evident que la sequera és arreu, a Catalunya en general, els embassaments estan com estan, però específicament al Moianès no sabem per què tenim la mala sort que és més exagerada, és a dir, fa bastants mesos que no hi ha precipitacions, plou a Osona, plou al Lluçanès, plou al Bages no tant, però al Vallès, però aquí doncs, específicament tenim problemes de pluja fins i tot més exagerats. La solució definitiva és connexió de xarxa amb alta, i sigui per la vessant del Besòs, per la vessant de Llobregat, que pujaria aquesta de Calders, potser. En els municipis que siguin més propers, de Calders està molt a prop de... està relativament a prop de Mollà i de en fi, d'aquesta línia de fins a Collsuspina. Això s'ha d'acabar tècnicament, exactament, però la solució definitiva, evidentment, és tenir connexió com qualsevol ciutadà de l'àrea metropolitana, no? La gran majoria són recomanacions des del punt de vista de que hem d'entrar en una cultura fent pedagogia de canvi mental i d'estructura, de marc mental en el qual hem funcionat fins ara. Per tant, s'inicia amb aquestes recomanacions i a poc jo crec que a mesura que veiem com evoluciona el tema i tant de bo puguem revertir, no?, aquests períodes de sequera que semblen que tenen a veure amb el canvi climàtic, doncs puguem anar a adaptar-nos també en cada moment a allò que sigui necessari. Fins i tot ens han plantejat des de l'Ajuntament potser de fer alguna mena d'obsequi o fer alguna mena de repartiment de reguladors d'aigua, perquè a les cases és molt simple això, és treure la canella que tens ficant, bueno, la canella no, el final de la canella, ficant una altra, i això sembla que no, doncs bueno, d'una casa potser és poquet, però de totes les cases que tenim a Borges és molt, i una miqueta de l'un, una miqueta de l'altre, doncs podem fer... Només amb aquest petit gest, tota aquesta mena de contenció de consum de l'aigua de boca, i poder-la allargar doncs, en cas de que sigui el cas de que realment hem de començar a restringir, no? Poder-la allargar com més dies millor. Hi ha molta població, no diria molta, una part de la població que omple i buida la piscina. El que estem recomanant és que hi hagin tots els sistemes de cloració, tots els sistemes, de manera que es pugui mantenir aquesta mateixa aigua i no l'hagis de buidar i tornar-la a omplir cada any, sinó que mantinguis l'aigua durant tot l'any, que és més econòmic des d'aquest punt de vista, però també més eficient des del punt de vista de l'aigua. Però bueno, mentre l'aigua de boca es pugui subministrar i no hi hagi restriccions, no hi haurà problema. Al moment que l'aigua de boca escassegi, doncs haurem de prioritzar i sí que haurem de fer les restriccions que calguin per poder primer donar les necessitats bàsiques abans de que banyem-nos en una piscina.